Hola, sóc un dels germans, el Ramon. Es eh, poso aquesta vegada una barreja entre coses tranquil·les de Cadaqués i coses i, eh, nervioses de Nova York i, i pel mig pues, poso el tros de Barcelona que em considero que és més entranyable per potser pel moment de l'exposició, que és el novembre-desembre, i he buscat un temps, una cosa de, de caliu, una cosa així, amb ambients de, entre botigues i llumetes que és el que fa més Nadal. Ara mateix aquí, aquí tinc un quadre de Nova York, també són llumetes i, i gent, amb molta informació al redor, informació bàsicament és llumínica, o sigui, colors, posar colors, humanitat. No? Aquest quadre comença, va començar amb aquest quadradet blanc que hi ha aquí, que és el, la tela original, la tela sense pintar, i a partir d'aquí va anar girant tot el quadre, tot el quadre, tot el quadre, tot el quadre, tot el quadre i escampant-se ja van aparar informacions, no sé, des del gran dictador fins a la roba de l'intimíssimi. Eh, és Nova York, hi ha gent de tots tipus i és un tema que aquest any li he fet potser li he repetit un parell de vegades o tres perquè realment és tan ric que amb un sol quadre no en tens prou. Eh, m'agrada pintar gent, i m'agrada pintar gent en moviment, i m'agrada pintar sense tindre la, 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 rigidesa de la foto o, o la facilitat de, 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 de la informació moltes coses me les invento i moltes coses les recreo. Però al final el que et quedes és, una, és un moscardó, que si no és perfecte, per lo menys està pintat a mà. No L'he fet jo. Ja ho veieu, eh, el que estava dient, per aquestes dates de Nadal i al voltant, doncs, m'he inspirat bastant en la llum, les llumetes, el que fa Nadal. Tot un Nadal sense llumetes penso que, home, espelmes. Però bueno, que ha sigut en el llum elèctrica i, i he agafat el tema sempre repetit dels mosquerdors, que és el tibidau, el tramvia blau, tot això, perquè hem viscut aquesta àrea. I si no us coneixeu, doncs, bueno, és un tema que repetim sistemàticament perquè ens agrada i penso que de les parts de Barcelona maques és aquesta. Aquesta és l'Avinguda del, del Tramvia Blau, eh, tot això d'Andreu, i vas baixant fins a la Passa Catalunya, la General, i tot això. I llavors aquests quadros tenen una cosa a part, que quan s'apaga la llum pues, continuen tinguent vida. I és un tema que, encara que tothom el pot pintar i tot això, nosaltres ens l'estimem perquè Barcelona és maca. O sigui, té algo cosa maco, té els barris, no? des del pont de Vallcarca eh, fins a, eh, no sé, fins aquí al paral·lel, no? I demà és per aquí a darrere el que està construint nou ara, d'això aquí, que, almenys bueno, els encants, que no són macos, tot el més està molt bé. És una exposició que intento no avorrir, intento divertir, i cada que és, a part del de poble blanc i el, el, el mar blau i tal, també hi ha aquesta part de la naturalesa, que estem allà en un parc natural i que... És rica com per estructures, com per llum, el vent, els elements estan tots aquí junts. És una excursió que vas amb una bicicleta per aquí, puges fins al camí de Cap de Creus, o pots anar pel camí a peu, eh, passar per la barqueta del Firmo, després passar per la barqueta del Cisa, o pel costat de la barqueta del Cisa, això és la, gui la Guillola, eh, la, la caseta de l'Alfredo. Eh, és, és una composició inventada eh, realista, o sigui em conec aquest camí perquè el faig a peu molt sovint, que ve per aquí, eh? I, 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 i continua per aquí, i va fins a Cap de Creus, i, és un... I el quadre en si pues, té aquesta, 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 aquesta gràcia de que és un quadre que s'hi pot caminar per dintre, com molts quadres que faig jo, com que són viscuts, no, no són només pintats visualment, si no són recreats, i pots pues, passejar-hi amb gos, amb bicicleta i tal. I és un tema que també repeteixo perquè dic, no m'encanso de fer-lo. Per mi sempre és nou i sempre és maco i sempre... M'inspira. Ara bé, eh, segurament que hi ha camps d'oliveres més macos a altres puestos, però aquest és el nostre, el de Cadaqués, i estic molt content. I haguent-hi barraquetes pel camí, fa que això no estigui abandonat, que estigui cultivat, que estigui cuidat, i, i és, un, verdad, és un regalo de la vista. I amb vent i sense vent. Eh? És, un bon, és un bon lloc per viure, Cadaqués. És el meu poble. L'exposició té potser deu quadres més de Cadaqués, o cinc, o sis... No sé els que podem penjar, però hi ha moltes versions diferents de cada qués. Aquesta és una